Bon dia, avui parlarem dels pronoms febles, és a dir, en parlarem. Miraré d'explicar-vos tot allò relacionat amb aquests pronoms. Comencem. Abans de començar, us deixo una graella amb totes les formes possibles dels pronoms febles. Bé, doncs, comencem amb l'explicació dels pronoms febles. Primer de tot hem de conèixer la seva funció, que és substituir un o més complements verbals d'una oració. En quina posició col·locarem els pronoms febles? Bé, doncs, primer de tot és important dir que els col·locarem tots junts, sempre, si en tenim més d'un. Aleshores, si els col·loquem davant el verb, doncs tots aniran junts i davant el verb. I el mateix passa si els col·loquem al darrere. Si tenim un infinitiu, un imperatiu o un gerundi, els col·locarem darrere el verb. En la resta de casos, al davant. En cas que tinguem una perífrasi verbal, podem triar si col·locar els pronoms al davant o al darrere, però recordeu que sempre han d'anar junts. Bé, i ara anirem complement per complement explicant quins pronoms podem utilitzar per substituir-los. Comencem amb el complement directe. Amb aquest complement tenim tres opcions. La primera opció és els pronoms el, la, els o les, depenent del gènere i nombre del complement, del substantiu que forma el complement directe. Utilitzarem aquests pronoms quan el complement directe siga un substantiu amb un article definit, un demostratiu o un possessiu. Bé, la segona opció que se'ns presenta és el pronom en, el qual utilitzarem quan el complement directe siga un substantiu sense cap especificador o amb un especificador diferent als anteriors. És important dir que aquest pronom només substitueix el substantiu, és a dir, si el complement directe és només un substantiu, doncs posem el pronom en i ja ho tindríem. En canvi, quan tenim un complement directe, el qual és un substantiu amb especificador, el pronom en substitueix el substantiu, però l'especificador l'haurem de posar darrere el verb. En l'exemple, tinc uns quants llibres, el complement directe és uns quants llibres. El substantiu és llibres, aleshores el pronom en substitueix llibres. La resta de complement directe, tot això que no és substantiu, l'hem de posar al darrere. Aleshores quedaria en tinc uns quants. L'última opció que tenim per al complement directe és el pronom o. Este pronom l'utilitzarem quan el complement directe no siga un substantiu. Este complement serà la paraula això, això o allò, o una acció subordinada substantiva, la qual es pot substituir per això. Exemple, vull que calleu, doncs si diem vull que això, l'oració té sentit. Aleshores ja sabem que hem d'utilitzar el pronom o. Passem ara a l'atribut. L'atribut és molt fàcil, ja que la majoria de vegades el substituirem pel pronom o. En canvi, també el podem substituir pels pronoms el, la, els o les, quan este atribut, este complement, tinga un article determinat, un demostratiu o un possessiu, igual que amb el complement directe. En cas que vulguem emfasitzar l'atribut, utilitzarem el pronom en. El que farem serà escriure l'oració separada per una coma. La primera part de l'oració tindrà este pronom en i en la segona part posarem l'atribut amb la preposició de. Recordeu que la preposició de s'associa amb el pronom feble en. Passem ara al complement indirecte. Quan no siga tercera persona, doncs utilitzarem em, et, ens i us o vos. Per exemple, em vas telefonar ahir. I el que em preocupa és que entengueu el complement indirecte de tercera persona. Sempre que siga tercera persona singular, utilitzarem li. I sempre que siga tercera persona plural, els. Estos pronoms febles no tenen gènere, és a dir, és igual si el que estem substituint és masculí o femení. Sempre utilitzarem els mateixos pronoms. Aleshores, si diem faré un regal a elles, tercera persona plural femení, utilitzarem ells faré un regal. I si l'oració fora faré un regal a ells, la substitució seria la mateixa. Ara comentarem el complement circumstancial de règim i predicatiu, els quals utilitzen els mateixos pronoms febles. Utilitzarem el pronom en quan el complement comença per la preposició de, exemple, vinc de València en vinc, parlen dels pronoms febles en parlen, i hi ha casos en què també utilitzem el pronom en per substituir un predicatiu amb els verbs dir-se, fer-se, elegir i nomenar. Estos casos no són molt comuns, però està bé comentar-los i conèixer-los.
Bé, com és lògic, si el complement no comença per la preposició de, hem d'utilitzar l'altra opció que tenim, és a dir, el pronom i. Aleshores, sempre que el complement comença per de, utilitzarem en. Si comença per qualsevol altra preposició o no comença per preposició, utilitzarem i. I per últim tenim el complement del nom, el qual substituirem sempre pel pronom en. Com ja he dit diverses vegades, el pronom en s'associa a la preposició de i és la mateixa preposició que porta el complement del nom. Quan el subjecte realitza i rep l'acció, utilitzem pronom reflexiu és. I ara passem a la part divertida de l'assumpte, que és la combinació de pronoms febles, és a dir, quan ja utilitzem més d'un pronom feble en una oració. L'ordre que sempre seguirem serà primer el pronom reflexiu, després el complement indirecte, més tard el directe i per últim la resta de complements. Per tant, si tenim un complement indirecte i un complement directe, doncs posarem primer el pronom feble que fa la funció de complement indirecte i després el de directe. I així amb tots els complements. És important també dir que l'únic pronom feble que es pot repetir és els. Per exemple, si jo dic he donat els regals a elles, doncs la substitució seria els he donat. Bé, doncs, quan apostrofem els pronoms febles? Doncs quan el verb comença per vocal, quan acaba en vocal, recordeu que si no acaba en vocal, si col·loquem els pronoms febles al darrere, hem d'utilitzar el guionet. També apostrofarem quan hi ha dos pronoms febles en què hi ha un contacte entre vocals. És important dir que si tenim l'opció d'apostrofar a l'esquerra i a la dreta, sempre apostrofem a la dreta. L'apòstrof sempre va el més a la dreta possible. Hi ha casos en què no apostrofem. Estos casos són els pronoms i, o, li, les, us o vos. Estos pronoms no mai els apostrofarem. El pronom la segueix les mateixes normes d'apostrofació que l'article definit la, aleshores no apostrofarem si el verb comença per i o àtones. I per últim no apostrofarem mai les formes seus i lai. Aquestes combinacions no s'apostrofen mai. Per últim és important dir que els pronoms em, et i es, si els utilitzem en una combinació de pronoms febles i els tenim en primera posició, canvien a les formes me, te i se. I els pronoms el, els i en els utilitzarem en la seva forma reforçada quan van darrere del verb en una combinació de pronoms i el primer pronom feble acaba en esa. Recordeu que la forma reforçada és aquella que utilitzem davant del verb. També és important dir que el pronom es canvia a se quan el verb comença per una grafia que representa el so de la esa sorda. Per últim, és molt important no traduir del castellà a l'hora de fer combinacions de pronoms febles. En una combinació de pronoms febles en què tenim un complement indirecte, en castellà utilitzem el pronom se, però en valencià hem vist que aquest pronom té un sentit completament diferent. Aleshores, si tenim l'oració faré els deures per a ells, si diem se'ls faré, aquesta oració no tindrà sentit, ja que el pronom se substitueix per a si mateix. En oracions en què el subjecte és la tercera persona, l'ús del pronom se canvia completament el sentit de l'oració. Mireu l'exemple. Imagineu que tenim ell farà el regal a ella. La substitució correcta seria li el regalarà. En canvi, si diem se'l regalarà, afirmem que ell es farà el regal a si mateix. Per concloure, us deixo uns exemples de combinacions de pronoms febles. Podeu pausar el vídeo i mirar aquestes combinacions detingudament. Bé, això és tot. Espero que hàgiu entès tot el vídeo i que us parega un tema senzill. Gràcies per la vostra atenció i ens veiem a classe. Adeu.